Els senyors Roca Castells? Sí, som nosaltres. Un ocellet m'ha dit que aquí hi ha alguna cosa que no es fa del tot bé. Com vol dir? Que aquí no feu bé les coses! Escolti, a nosaltres no ens parli d'aquestes maneres. Jo parlo com em dóna la gana i em refereixo als residus. Veus? Sabia que no estàvem fent bé les coses. Però si vaig ser jo que et vaig dir que havíem de reciclar. Tu no em facis riure. Si tu no separes mai. Au, mentidera. Prou! La qüestió és que portem anys conscienciant els ciutadans i demanant la separació de residus de bones maneres. Però la paciència té un límit! I ara un de vosaltres en pagarà les conseqüències. Qui vol venir a jugar amb mi? Imagineu si això fos cert, un estat imaginari on el govern perseguís, amenacés i castigués a qui no fa bé la separació de residus? Això no pot passar, perquè tu fas les coses bé, oi? O no? Imaginem que tots reciclem com ho hauríem de fer. Tothom recicla i tira cada residu al seu contenidor. Però la feina no acaba aquí. Voleu saber què hi ha al darrere? Per començar, i perquè ens fem una idea de la moguda que hi ha més enllà dels contenidors, per al servei de recollida al carrer tenim a 8 conductors i 2 peons. 3 persones a les deixalleries. 2 persones a l'abocador. 3 persones a l'equip tècnic, a més d'altres serveis comuns del Consell Comarcal. Què us sembla? Quanta gent, no? Però a més, tenim la deixalleria de Tremp, la de Pobla de Segur, la d'Isona i una de Mòbil. Camions, n'hi ha 5 per a la recollida, 2 per a la selectiva, una màquina renta contenidors, un camionet per la recollida de voluminosos i una màquina llevaneus. Penseu que en un any es realitzen 150.000 quilòmetres. Això suposa una gran despesa de rodes, gasoil i manteniment en general. Què us sembla? Una bona infraestructura per resoldre i gestionar els residus que generem. I per si de cas, intentem fer les coses bé. No només per tu, sinó pel bé de tots. Ens veiem!